Molts de vosaltres esteu rebent aquests dies, a través dels vostres ajuntaments, de mitjans de comunicació, a través d'alguna AMPA, una campanya que es diu Compartim Wi-Fi. Molts de vosaltres m'esteu preguntant si és segur o no és segur. Primer analitzem una mica en què consisteix aquesta campanya. Aquesta campanya, la idea és molt bona, consisteix en que puguis compartir tu el teu accés a internet a tota aquesta mainada que estan obligats a estudiar telemàticament i que no tenen accés a casa seva. El problema està que els cartells que s'han enviat donen a la confusió i sembla que has d'obrir tu la teva wifi aquí per tothom. I això genera perills. Ja us dic que la idea és molt bona. Per això, en primer lloc, jo us explicaré quins perills hi ha de compartir una wifi i després us explicaré com ho podeu fer-ho de manera segura. I així us podreu ajudar en aquesta mainada. Els problemes que tens tu al compartir la wifi és que en el moment que comparteixes la wifi fas que aquest dispositiu que es connecta passi a ser un dispositiu de la teva xarxa local, i que pugui veure tots els recursos compartits, que pugui veure què comparteixes. Una de les coses que comparteixes, que justament és el que et demana la campanya, és que comparteixis el router, que comparteixis l'accés a internet. Però el que no hi caus moltes vegades és que el teu sistema operatiu també comparteix carpetes. I en aquestes carpetes compartides, que són les que tu fas servir per enviar en el disc dur, per enviar al portàtil, per enviar al telèfon, hi ha aquesta informació crítica, que qualsevol persona que entri dintre la teva xarxa, al ser de la teva xarxa local, la podrà veure. Aquest és el problema que us passa quan aneu a l'aeroport o quan aneu a un hotel i agafeu una xarxa d'aquestes públiques. El que fa la gent és mirar quins recursos hi ha compartits, i si estàs compartint la teva carpeta de Mis Documentos, que és el clàssic, doncs aquí la gent ho veu tot. I què guardeu a Mis Documentos? Doncs guardeu fotos, guardeu els carnets d'identitat, guardeu les fotos de les targes de crèdit per davant i per darrere, guardeu un fitxer que es diu Passwords TXT, o encara més ben endreçats, contrasenyes XLS, un full de càlcul, així està més ben endreçat. Doncs heu de vigilar amb aquests recursos que esteu compartint. L'altre problema que teniu és que si compartiu la vostra wifi i algú hi entra, amb accés o amb permís o sense permís, és que li estàs donant opció que t'entri en el router i que en el router te faci canvis de configuracions. Com que la majoria de vosaltres teniu el router saltxitxero que et dona l'operadora, entrar en un router és molt fàcil, perquè només has de posar la IP, que sempre és gairebé la mateixa, i el password, usuari password, admin, 1234, 234, difícil. A partir d'aquí, t'entren dintre el router, te poden obrir uns ports de comunicacions per preparar un atac molt més sofisticat, molt més endavant. Com això, te poden canviar les DNS i te poden obrir xarxes totalment paral·leles per això, per mantenir-te el control. Aquests són alguns dels perills. N'hi ha més. Ara us explicaré com podeu fer-ho per poder ajudar en aquesta mainada amb seguretat. Amb documentació que he vist sobre aquesta campanya de gent que l'ha iniciada, ja ho diuen, el que passa que el cartell que corre no ho diu, que és que ho facis a través d'una xarxa de convidats, que creïs tu una xarxa de convidats i així la gent podrà entrar amb seguretat. Com es crea una xarxa de convidats? Això depèn del vostre router. El teu router ho ha de permetre. I tu diràs, però si jo no ho sé fer-ho, escolta, per alguna cosa tens un operador. Truques a l'operador i li preguntes, jo puc fer aquest tipus de xarxa de convidats, sí o no? Que no ho pots fer-ho? Malament, et donaré una altra opció. Que ho pots fer-ho? Doncs endavant. També una bona idea seria pensar que el router és una mica la porta de casa teva, és la porta d'entrada, i el router que teniu ja us estic dient que són saltxitxeros. Doncs una de les primeres inversions en seguretat que teniu que fer a casa i sobretot a les oficines és canviar el router i agafar un router que tingui més opcions de seguretat. De les opcions de seguretat que tenen el router, que segurament desconeixeu, és el que s'anomena el filtratge per MACs, la MAC address. Què és la MAC address? Això és com els cotxes una mica, Els cotxes per circular tots necessiten una matrícula, i així t'identifiquen, te fan una foto i t'envien la recepta a casa. Però també pots identificar un vehicle per al número de bastidor del motor, que és un número exclusiu. Doncs tots els dispositius que es connecten a una xarxa tenen un número d'identificació que no es repeteix. Tots. Per això, aquest és el número de la MAC. Com pots saber la MAC que té el teu dispositiu? Sobretot, del vailet aquest que voleu ajudar, el que heu de fer és demanar-li la MAC. Com ho sabreu?
Molt fàcil. Accedeu a la Viquipèdia i la Viquipèdia t'explica com veure aquest número de MAC. Tu te l'apuntes, vale? Són 12 dígits, vale? En grups de 2, vale? I separats per un guionet. És un codi amb hexadecimal. No hi ha cap problema. Te l'apuntes i ja el tens. Llavors, entres en el router i en el router porta filtratge de MAC. Això vol dir que només a les MACs, només aquests números de bastidors que tu permetis, que són els elements de casa teva més la persona que tu vols, són els que poden entrar a la xarxa. Però a més, el filtratge de MAC, el més bo que té, és que ho pots fer-ho fins i tot per horari. Tu pots dir, jo vull que aquesta MAC address, jo vull que aquest dispositiu, aquest telèfon, aquesta tablet, m'entri de les 9 del matí a les 2 de la tarda. Això ho pots fer-ho per controlar el vailet aquest que tu vols ajudar, però també ho pots fer-ho per controlar la teva mainada, de manera que quan diguis són les 10, internet se talla i no tens els problemes de porta la tablet, amaga el telèfon, etc. Això us pot ajudar moltíssim. Feu molt bé de mirar d'ajudar els altres, però si ho feu, sempre amb seguretat.